Diumenge 8 de desembre, Gironella va omplir carrers i places del nucli antic amb la celebració de la tradicional Fira de la Puríssima. El clàssic esmorzar a benefici de la Marató de TV3 i el concurs del Lioli de Codony van donar el tret de sortida a la fira, on els visitants podien gaudir de parades dels cansaladers locals, productors agroalimentaris i artesans d'antics oficis. Però el moment estrella de la fira és el tast d'escudella de blat de moro escairat, que enguany arribava a la seva 24a edició. Més d'un miler de persones van degustar el tradicional plat de la pau preparat pels cansaladers locals i servit per voluntàries de la vila. La cuinera bergadana Isabel Márquez, al restaurant Sala de Berga, va ser la padrina de l'edició d'enguany del tast, un apadrinament que recull el testimoni del seu pare, el conegut xef bergadà Miquel Márquez, impulsor del tast com a plat de la pau i padrí durant 23 anys dels tasts d'escudella de blat de moro escairat de Gironella. Doncs mira, a nivell personal és una miqueta una cosa molt entranyable, no?, que tinc ara avui aquí dintre. Aquests sentiments no sabria com expressar-los ben bé. Després de 23 anys que el meu pare, quan tornava de la Fira de la Puríssima, no, ens explicava totes aquestes sensacions que es viuen aquí, doncs realment avui les he pogut sentir, no? I és una fira això molt familiar, molt tradicional, on veus que tothom s'ajuda, miren de tirar aquest país endavant, no? I és una cosa molt maca. I a nivell de fira, doncs, bueno, això que acabo de dir, és que no es pot explicar, vull dir, penso que és una fira que s'ha de viure. Aquest relleu en l'apadrinament és el primer pas d'una modernització que els organitzadors de la fira volen donar al tast d'escudella. Cada any es buscarà un nou padrí pel tast d'escudella per tal de posar en valor el caràcter universal de l'escudella de blat de moro escairat. Un any més la Fira de la Puríssima és la mostra més evident d'una Gironella activa, tant amb una barreja de les entitats, una barreja de la gent a títol anònim i que omple carrers i places del casc antic amb l'element típic tradicional i que és l'emblema d'aquesta fira, que és el tast de l'escudella de blat de moro escairat, no? Que enguany 24 anys que tirem endavant aquesta celebració i que per primera vegada no és presidida pel xef Miquel Márquez, que en va ser l'impulsor als inicis d'aquesta fira i que l'any 91 va batejar-ho com el plat de la pau. L'any passat en Miquel ens va passar el testimoni d'aquest tast, dient que ell hi havia estat 23 anys però que considerava que calia fer un canvi d'enfoc i fins i tot un canvi de persones visibles en aquest tast i vàrem creure que agafàvem aquesta notícia, diguéssim, com un element de canviar cosetes d'aquest tast. I la primera coseta que hem canviat, com era lògic, era el xef que el presidia, però la millor manera de començar aquesta nova etapa era que el presidís la seva filla. La xef que a dia d'avui regenta també el restaurant i que segurament el seu pare li ha sapigut inculcar i explicar les bondats i les meravelles de com cuinar aquest plat tan típic de les nostres terres. I l'any vinent en celebrem 25 anys, que serà un any especial, 25 anys d'un tast alimentari és especial i hi haurà novetats que ens reservarem uns quants dies encara, però que segur que ben aviat les donarem a conèixer i que seran de l'agrat de la nostra gent. El tast d'escudella de blat de moro escairat és, després de 24 anys, tot un referent a l'agenda gastronòmica bergadana i una bona manera de conèixer un plat típic de muntanya i d'hivern per aquests dies de fred. Blat de moro escairat en podreu trobar sempre a les botigues de la vila de Gironella, una petita gran ciutat bergadana amb indrets per descobrir i on es acolliran amb els braços oberts. Oye, ahora se me viene